A la Garriga, el sistema de recollida porta a porta ha aconseguit apujar fins al 63% el percentatge de recollida selectiva, segons les darreres dades de l'Agència Catalana de Residus. Uns bons resultats pel que fa al reciclatge, que no sempre s'han traduït en bones pràctiques pel que fa al civisme. Sovint hi ha qui deixa els cubells les 24 hores del dia al carrer o qui diposita les escombraries a la via pública, sense bujol i, és clar, sense reciclar. Per fer front a situacions com aquestes, l'Ajuntament de la Garriga treballa en l'elaboració d'una ordenança de civisme i convivència que permeti sancionar conductes incíviques. En el ple d'aquest dimecres hi ha hagut unanimitat per iniciar els tràmits que han de permetre la seva redacció. L'encàrrec s'ha fet a la Comissió de Gestió Interna, formada per representants de tots els grups municipals i personal tècnic. L'ordenança, que podria estar enllestida abans que acabi l'any, atacarà conductes incíviques relacionades amb la recollida de residus, però també amb la circulació de tota mena de vehicles, l'ocupació de la via pública o els excrements de gossos. Tot allò, segons l'alcaldessa Meritxell Budó, que trenca la convivència. La intenció, ha dit Budó, és que l'ordenança de civisme es treballi conjuntament amb altres actors, com ara el Consell d'Infants i Adolescents, per fer-la el més consensuada possible. Des de 100% la Garriga, Jordi Pubill ha subratllat la necessitat d'aquesta ordenança per fer justícia, ha dit, amb qui pren part de la vida social del poble d'una manera cívica. La regidora d'Esquerra, Meritxell Catalán, ha emplaçat a l'equip de govern a tenir aviat un calendari de treball perquè a l'octubre, ha dit, l'ordenança sigui una realitat. Per part de la CUP, Francesc Buixader ha defensat la importància de posar en primer pla el vianant i comptar amb l'opinió dels infants. Un cop redactat el text de l'avantprojecte, la comissió tindrà 6 mesos per portar la proposta d'ordenança a la seva aprovació al ple municipal.